El PSC d'Olot està d'acord amb la necessitat d'un espai d'interpretació del vulcanisme modern i amb la ubicació de l'espai cràter, però té diferències pel que fa als espais que han de conformar les instal·lacions, punts que deixaran per escrit en les al·legacions que presentaran aprofitant el període d'exposició pública del projecte bàsic. D'entrada, el Partit dels Socialistes no creu que hi faci falta un nou auditori amb capacitat per 100 persones. A l'entorn de l'espai cràter hi ha moltes sales de conferències, per tant no ens cal ara, trobem insuficient l'espai de lavabos. També creu que farà falta un espai de cafeteria en contra de l'equip de govern, que vol incentivar els visitants a adreçar-se a les cafeteries del centre d'Olot. Això són mentalitats d'aquests de petit botiguer, amb aquell que diu, escolti'm, no. En tot cas, la gent arriba allà, fa el seu cafè, se sent en una taula, planifica el viatge, planifica la visita i després ja anirà a Olot a dinar o fer altres consumicions. El PSC considera que caldrà un pla de mobilitat amb partides del pressupost per accessos i aparcaments. Ens sabria greu que no hi hagi un espai de negociació perquè vol dir que es quedaran sols llavors. El Partit dels Socialistes creu que s'haurà de contemplar la diversificació d'accessos fins al volcà Montsacopa perquè no s'hi creïn massificacions i limitar l'accés a les zones residencials properes.